Mira, bon dia. Bon dia. O no tan bon, ho sé. Vostè es troba bé? Jo sí, perfecte. No estic disposat a no contagiar a ningú, sobretot si no se m'acosten a menys de 2 metres de distància. Així estem bé. Sí, estem bé. Com li proven els 80? A mi, fantàsticament. Sí? Sí, sí, de moment sí. Sí. Em costa de creure, però bueno, ja he passat la ratlla. És una ratlla considerable, perquè els 60 i els 70 eren una broma, no? Ara ja veig que la cosa va en sèrio. No sé si amb la supèrbia habitual dels éssers humans estàvem ben segurs que teníem tot sota control i un virus ha vingut a posar el món cap per avall. Com ho gestionem, això? La visió és que no és el virus el que... Primer, el món no està cap per avall, el món està exactament igual, ens aixequem de matí... I segona, que qui ha posat cap per avall el món, en aquest sentit, metafòric, no és el virus, sinó tots vosaltres que parlem del virus a totes les hores del dia. La premsa, les ràdios, les televisions, aquesta espècie d'alarmisme justificat, no diré que no, però crea la sensació, escampa la sensació, la percepció, i la percepció no sempre és objectiva. El que tu perceps no vol dir que siguin les coses així. La percepció és que hi ha una mena de catàstrofe còsmica i això no és real, no és real, perquè si fas els números, fins i tot a la Xina, que sembla que és el lloc on ha tingut una importància numèrica més gran, la Xina té 1.400 milions d'habitants, en una província gran, que en deu tindre 50, perquè una província té 50 o 60 o 100 milions d'habitants, i en una ciutat gran de 10 o 12 milions d'habitants, bé, han mort 3.000 persones. És molt, però no és una cosa de tipus catastròfic, per entendre's. No és una epidèmia com eren les epidèmies de veritat, com va ser el còlera dels anys 80 de 1880, o ni com va ser la pesta negra, ni tan sols com va ser el virus de fa 100 anys. Allò sí que van morir desenes de milers, desenes de milions de persones. I, esclar, com que... I què ens passa, aleshores? Ens falla la memòria? Avui que parlarem de memòria amb Joan Francesc Mira... Sí, de memòria, d'una altra memòria. Què ens passa? Que totes les societats humanes estem acostumats a viure en una situació en què... Perquè ha de ser així, si no la vida seria insuportable. En què ha de ser, diríem, pacífica, diríem, com a la mar, tranquil·la. I quan passa, i equilibrada, i una curva amb pocs moviments, i quan hi ha alguna cosa extra, lògicament, això atrau, crida l'atenció, i damunt et descol·loca, diríem. Costa d'interpretar, costa d'assumir com a part de la vida ordinària allò que és extraordinari. I més si amb els mitjans actuals allò que és extraordinari s'infla, s'augmenta, repeteix, i a força de repetir que s'ha mort una persona, la sensació que tens és que és una catàstrofe. Quan va començar aquesta espècie de, diguem-li, no sé si tècnicament ja es pot dir o encara no, epidèmia, o epidemieta, o mini-epidèmia, perquè vista la quantitat de gent, com almenys aquí a Europa, no sé com caldria dir-li, però, per exemple, les televisions aquí, tant a Catalunya com a Madrid, la televisió, al principi, quan havia mort una persona, te treien la mateixa persona en 14 telediaris. I després una altra senyora en el Mendralejo de Bajo, que també s'havia mort, i la tornaven a treure 14 vegades. I, per tant, això, amb una mort, que per una grip normal no s'enteraria ningú, doncs, com és extraordinari, crea una sensació de molt més de risc, de perill, molt més gros del que és. I sembla que la idea de perill o la idea de risc té un al·licient especial, té allò que se'n diu un morbo especial. La gent, de la mateixa manera que un accident, un assassinat, una catàstrofe, ara que tenim els mitjans, s'infla contínuament a base de donar-li a la notícia una importància desmesurada, fora mesura. Quan aquests mitjans no existien, la gent simplement no se n'enterava. Aquesta és la diferència. Però no és millor saber el que passa? Jo crec que sí, però sense caure allò que diríem les sensacions de terror o de pànic o d'assumir la percepció interior de que estem vivint una situació terriblement catastròfica, perillosa, i jo què sé, que el món s'acaba. Mira, senyora, el món no s'acaba, però les falles s'han suspès, professor Mira. Això sí que és important. Ah! Això sí que és important, eh? I al meu amic Ximo Puig li han dit que ha de suspendre les falles, doncs jo suposo, quan el vaig veure de casualitat ahir, quan ho deia, i feia la cara allò que diria molt compungida, no? I això que eren els de València i els de Morella, que a Morella no hi ha falles allà a la muntanya. Es pot imaginar que avui deu ser un dia molt compungit, no?, amb una notícia com aquesta. Sí, a mi no m'afecta molt, però és igual.
Si la paraula intel·lectual segueix tenint algun sentit, de fet, ara en parlarem, en Joan Francesc Mira, ho és, sens dubte, per definir la figura i l'obra del nostre convidat d'avui, escriptor, assagista, antropòleg, hel·lenista, traductor, tot un pilar de la cultura valenciana i catalana amb qui avui volem compartir la seva visió del món. Ell ha estat generós de voler-ho fer. Ha estat homenatjat recentment pels seus 80 anys i acaba de publicar Tots els camins, un segon volum de memòries després dels records d'infantesa que ja va abocar el llibre El tramvia groc. Hem vist imatges, senyor Mira, de l'acte d'homenatge que el mes de desembre va fer-li justament la Institució de les Lletres Catalanes. I hem vist com el seu amic, l'escriptor Jaume Cabré, va definir-lo com un home de fer feines. S'hi va sentir reconegut, amb la definició? Sí, de certa manera sí, perquè vivint en l'època que m'ha tocat i en el país que m'ha tocat, doncs hi havia tantes coses per fer, tantes coses que hi havia per fer, i encara en queden, que finalment, doncs sí, he anat fent allò que jo entenc o que entenc sempre com a servei a la col·lectivitat o servei públic. He fet coses per plaer meu, per interès o per gust, i altres per un cert sentit de responsabilitat cívica o col·lectiva o nacional, digues-li com vulguis. Quan un net li preguntava, o li pregunta, no ho sé, tu, avi, què fas? Joan Francesc, mira què respon. Quan un net li pregunta, avi, a què et dediques? És que no m'ho pregunten, perquè ja ho veuen. I què veuen? Ells em veuen a mi al meu despatx, treballant allà i escriure, ja saben què escric. Ja saben que soc escriptor. Bé, quan encara feia classes a la universitat, doncs sabien que era professor de la universitat, però com que això ja fa temps i ells eren més petits, no suposo que jo no els devia dir res. Ara que ja em veuen que soc a casa i que això, i em veuen escriure, i veuen els meus llibres, i els títols, i els noms dels meus llibres, i els meus nanos ja saben que soc escriptor. I això, no saben això exactament què és, bueno, els més grans ja sí, els adolescents ja ho capten. En aquest homenatge que dèiem dels 80 anys es va posar en valor la seva condició de savi total, no? Jo li volia... No digueu bestieses. Senyor Mira. De savis no hi ha pocs, hi havia abans, en queden molt pocs, i totals no hi ha hagut mai cap. Quin és el savi o quins són els referents de Joan Francesc Mira ara mateix? Referents? Parlaré només dels que han pogut ser referents personals meus i que encara podien mereixer el qualificatiu de savis. Perquè ara el que hi ha són especialistes, eh? Hi ha molts especialistes que saben molt d'una poqueta cosa. Això és el que circula ara, perquè és que si no, per exemple, dins de les universitats o és especialista en una coseta i saps més que ningú, o no prospera. A mi a la universitat m'hauria agradat ser especialista en generalitats, o sigui, especialista en cultura general, que és la que val la pena, la que és capaç de connectar, de correlacionar coses i de comparar i de treure algun sentit. Però jo he tingut, per exemple, un gran savi, el Joan Coromines, el pare Batllori. I, per exemple, un arqueòleg, gran amic meu de Castelló, que va ser represaliat després de la guerra i no va poder arribar mai a la universitat, que és Francesc Esteve, un grandíssim prehistoriador, i aquell home havia tingut un tipus de formació clàssica i sabia molt de moltes coses, com li passava al pare Batllori, que sabia molt de moltes coses. I això s'està perdent? Això s'està perdent. De tots els camps que vostè ha conreat, quin creu que li ha proporcionat l'aliment més substanciós? Abans hem fet el repàs. Ja, m'hi distingiria el que m'ha produït més plaer, perquè ha estat... Jo he tingut una evolució una mica estranya, i també vivint en una època estranya i en un país estrany, i per moltes raons, en què la meva afició, el meu hobby, per dir-ho així, m'ha donat de menjar. A mi el que m'agrada és el grec, la filologia grega, i llegir la literatura grega en la llengua original, perquè és un plaer immens, i per això em vaig poder permetre el luxe de traduir l'Odissea quan ja tenia prou temps. A el que m'he dedicat més, diríem, més, per dir-ho així, científicament, és l'antropologia social. Però l'antropologia social mai ha ocupat una plaça oficial, mai m'han pagat un sou. I, per tant, caldria distingir, he sigut més un professional de l'antropologia social sense professió i un aficionat al grec amb professió de professor de grec. En aquest llibre, hi ha algun moment, l'estic buscant perquè el tinc subratllat i ja no el trobo, en què vostè descobreix el plaer i l'agraïment de... Bueno, això va ser a Roma, amb un professor meu hongarès, per cert, un home encantador, que a l'hora que els altres estudiants anaven a jugar al futbol, nosaltres sèiem allà sota un arbre i m'anava explicant poesia grega, i allà vaig descobrir sobretot els lírics i vaig fer el gran descobriment de Safo.
Escolti'm, si parlem... Una cosa que recomanaria molt al públic, si pot ser que llegessin Safo en grec. Doncs Safo en grec. Sí, el que passa és que és un grec dialectal primitiu una mica complicat, però amb 20 o 30 anys de preparació ho poden continuar. Ens posa deures una mica difícils a 2/4 tocats de nou. Si parlem de ciutats de referència, a València i Roma estan al capdamunt de tot? Yes, evidentment. Sí, jo fa molts anys que ho dic, jo sóc valencià i romà. Tots els camins porten a Roma. Aquesta frase feta li agrada? És a dir... Jo no tenia cap interès. De fet, el títol no va ser idea meva originalment, perquè els editors ja són com són. Però no, ja sabia que tothom pensaria que tots els camins porten a Roma. Clar. Jo, no és aquest el tema. En el meu cas, tots els camins porten, no sé jo, perquè ha sigut un camí i un altre i un altre i un altre, simultàniament o successivament. Però hi ha aquesta frase genèrica, tots els camins porten a Roma, que probablement té un origen remotament medieval, quan els pelegrinatges, tothom, des de tota Europa, hi havia camins que portaven a Roma. I és com que tots els camins de la vida poden tindre un objectiu, una finalitat, un centre, cosa en la qual jo no crec, però és un tòpic. I els tòpics sempre funcionen, encara que no siguin certs. Què té Roma que el té a vostè corprès des de... Ai, Déu meu, això necessitaria... Quan tinguis un parell d'hores lliures, jo t'ho intentaré... No em desafiï, que sóc capaç de fer-li un forat, professor Mira. T'ho intentaré explicar. No ho sé, és que Roma jo no la puc definir. A Roma hi ha tot. A mi, per exemple, la Roma que no m'interessa tant és la Roma arqueològica, però és que només que la Roma arqueològica és una cosa infinita, és que no s'acaba mai, te la trobes a tot arreu, a Roma. La trobes a tot arreu. Perquè en un primer moment li va interessar més la Roma romana o la Roma eclesiàstica? A mi, des del principi, no sé per què, com que jo residia en una residència central dels Escolapis, al costat de Piazza Navona, tothom sap on és Piazza Navona, perquè la veuen contínuament a la televisió, llavors era molt més tranquil, i anava a la Universitat Gregoriana, uns 15 o 20 minuts caminant pels barris antics de Roma. Per a mi, la meva fascinació són el contrast o la combinació entre els barris antics de Roma, molt, molt, molt populars, i els palaus romans. A tot arreu està ple d'esglésies i de palaus. Esglésies, palaus, i al mateix temps tota la vida popular, però popular en el sentit més profund de la paraula, i després he viscut en el Trastevere, que és una altra cosa. És que Roma... No ho puc explicar, és com un amor. Com explicaria l'amor? Què té la teua estimada, la dona que t'agrada? Què té? Doncs mira, té uns ulls negres, molt bonic, no ho pots explicar. És com un amor... Se'ls imagina els romans confinats a casa aquests dies, professor Mira? Ho tindran complicat, ho tindran complicat. Els romans són molt anàrquics, però enormement pràctics en moltes coses. El típic dels romans ara, per exemple, veus el trànsit, veus una mena de desordre, tots criden, però no hi ha mai accidents, ningú... No passa res, no passa res. I a Roma va... Funciona així. És així. Aquest és un llibre de memòria centrat en l'adolescència i la primera joventut, però explica en el llibre que per escriure'l ha volgut tornar a Roma, no? No sé si es debatia entre... Entre altres coses, per assegurar-me de records visuals i no superposar... A veure, si jo tenia un record, per exemple, que en la cantonada de tal carrer o de tal lloc hi havia tal cosa, o tal església, o tal palau, assegurar-me que era cert i no superposar. Per això, quan tocava aquell capítol, el primer capítol de caminar per Roma, doncs hi vaig tornar a Roma una setmana i em vaig estar caminant a raó de 10 hores diàries. Afortunadament, a Roma hi ha moltes esglésies que estan obertes i pots seure i descansar, i fer un cafè i continues, i caminar. Per, diríem, per resituar els records recents acabats respecte dels antics i no confondre'ls els uns amb els altres. Per què va decidir fer memòria, professor Mira? És a dir, Tramvia groc sobre la infantesa, ara aquest primer període formatiu a tots els camins. És a dir, aquest exercici de memòria, què ha suposat? Quantes coses noves ha après sobre vostè mateix fent-lo? Bueno, no sé si he après moltes coses noves, però sí que rememorat, recuperat coses que jo pensava que havien desaparegut, i aquest esforç de recuperació de la pròpia vida realment m'ha resultat moltes vegades fascinant. M'he sorprès jo a mi mateix, per exemple, de les meves primeres decisions aquestes més de tipus d'intensitat religiosa, i ara em costen d'entendre. Em costen d'entendre que jo, quan tenia 15 anys, tenia aquesta capacitat... Vostè volia ser sant. Exactament, poca broma. D'on venia aquesta seguretat? El top, el màxim. L'altre dia m'ho preguntava, no sé qui, mira, imagina que a mi m'haguessin fitxat quan tenia 14 anys o 15 en un equip, en un club de futbol d'un poble o d'un barri,
i poses a jugar al futbol i dius, ostres, això m'agrada, a mi com m'agradaria és ser jugador del Barça, arribar a jugar una final de la Champions League, o sigui, arribar a dalt del tot. Per tant, quan entrava allà, diu, el màxim, que és el màxim, ser sant. I això està bé, no?, tindre com a vocació i com a objectiu, al final, ser sant, que és el més que se pot ser, que és el més que se pot ser. Més que papa de Roma, sant. I com ve la crisi de fe? Perquè arriba i s'explica... No necessàriament. No, el que m'arriba, sobretot... Expliquem-ho, perquè vostè passa... El que va arribar va ser jo, que vaig arribar a Roma. A la Universitat Gregoriana. Vaig arribar a Roma, al centre, on es residen els escolapis, i caminar cada dia com qualsevol estudiant que va a la universitat. I clar, de sobte, després de benestar, com qui diu, voluntàriament i feliçment tancat en un convent, un monestir, te'n trobes en el centre d'una ciutat d'una efervescència contínua, i això em va canviar la perspectiva d'estar fora del món, estar dins del món, i resulta que el món de fora, el món que la gent va agradar, dic, ostres, això, jo vull viure dins del món, no fora. Va començar per aquí. Va començar per aquí. Va ser un trasbals en aquell moment? No, una cosa molt tranquil·la, molt suau, molt normal, un canvi de perspectiva, un canvi de centre de la vida, i jo què sé. Clar, quan algú abandona els estudis, i vostè volia ser capellà, volia ser sant, com queda el vincle amb la religió? Bueno, doncs hi ha cases, però cada un ho tindrà d'una manera. En el meu cas me'n vaig anar, diríem, distanciant, però també molt tranquil·lament, molt suaument, de poc a poc. És una cosa que no és... No vaig tindre mai cap trencament, ni he tingut mai cap trencament, ni amb l'Església, ni amb els capellans, ni amb els meus antics amics dels escolapis, continuen sent amics, ara he estat a Roma, he estat allà a casa d'ells, i no res, però no he tingut mai cap sensació, diríem, de trencar amb res. Ens equivoquem si vinculem la fe amb el pòsit de la cultura cristiana, que és una cosa potser que hem fet, no? És a dir, vostè no renuncia... No, no ens equivoquem, no ens equivoquem. Jo continuo dient que jo puc ser agnòstic o el que sigui, però jo continuo sent un cristià cultural. A mi tots els referents, no solament els referents de la cultura cristiana, són els meus, però no únicament els meus, són de tota Europa. Per això li pregunto, si a vegades quan separes, associa religió, cultura cristiana i, per tant, no en vols saber res, és una equivocació. És que no ho associem, és que estan implicats. El que no pots és separar-ho. Perquè si no el pots anar pel carrer, si tu elimines tots els elements de la cultura cristiana, veus una església i no saps què és, ni què hi ha dins, ni aquelles imatges a què correspon, ni què és això. I la Mare de Déu, però la Mare de Déu qui era aquella senyora? I qui és Déu? Si no tens el referent, no pots entendre absolutament res, absolutament res. I arribarà a l'alt i no sabem què és. Bueno, ja està passant, eh? Per això li pregunto, si ens estem desviant una mica i estem confonent les coses. Em sembla una pèrdua imperdonable. I fan molt malament els que, de manera totalment equivocada, volen eliminar de la preparació, diríem, escolar i cultural, els elements d'una cultura cristiana per la simple raó que és la nostra. Si no, entraries a un museu, no t'enteres de res. Llegiries literatura, no t'enteraries de res. Aniries pel carrer i no sabies... És que és terrible. Eliminar això és eliminar tota la teva història. En aquest sentit, el llibre planteja una pregunta que ens semblava interessant i vull saber si vostè té la resposta, tot i que sé que a vostè li agraden més les preguntes que les respostes. Però es pregunta, no? Diu, si la quantitat d'esglésies sense fidels que hi ha ara, si els convents sense frares o els monestirs sense monjos signifiquen realment un avanç cultural, una forma de progrés o una vida millor? Es fa la pregunta. Això és el que m'agradaria preguntar als responsables de la matèria que volen eliminar aquest tipus d'educació. Els estudiants, els alumnes que faran no sé quants anys d'escolaritat sense haver ni tan sols tocat ni entrat en aquells temes, tenen una vida millor, realment, viuran una vida més feliç, més plena, seran més conscients de la realitat, entendran millor la seva pròpia història. És com si a una persona li fan oblidar o ni li expliquen de qui és son pare i sa mare i d'on ve la seva família i d'on era. Estàs en el món mig penjat, en l'aire, sense lloc. Que això és independent de la fe, entenem-nos. Per exemple, per als musulmans no, eh? Per als musulmans, els 1.200 milions de musulmans continuen creient fidelment i quan arriba la quaresma, què fan els catòlics? Res. No fan ja ni no menjar carnes divendres, ni això, res. A més, semblaria ridícul. Te'n rius de qui ho fa. I quan arriba el ramadà, què fan els 1.400 o 1.200 milions de musulmans? Fan el ramadà amb tots, rigorosament. Bé, hi ha una diferència. Hi ha una diferència. Jo no vull que tornem al ramadà, no? Però que no perdem totes les referències, fins i tot culturals i externes. I literàries, històriques, legendàries, monumentals, estètiques... I què està passant? Què està passant? Un concepte equivocat de la confusió entre dos nivells
diferent. No? S'està confonent, diríem, la laïcitat amb la ignorància. I per ser, sí, per tindre una educació laica i que no estigui influïda pels valors, diríem, per la fe, per les creences, etc etc, hem d'ignorar de tot. Doncs mire, vostè és molt trist. Seguim aquest camí que ens proposa Joan Francesc Mira. Diguéssim que en el seu cas, a l'hora de la vora de Sant Benet, es va quedar amb el labora, no?, en aquell moment, i ha treballat molt, moltíssim, capficat sobretot amb llibres de tota mena, també a les aules. Però en aquest llibre ens explica un altre tipus de feina, no?, vida manual, vida al camp, vida a la fàbrica, que també experimenta en primera persona. Bé, quina això va ser l'extreu d'aquesta experiència alemanya? Això va ser el resultat dels anys, 20 i tants anys meus, en què vaja, jo pensava que havia de tindre, que calia, jo una persona molt d'esquerres, encara ho soc, segurament no tant, perquè tots anem suavitzant les postures amb el temps, i doncs que tenir interès en saber què era això que jo defensava. Jo defensava els drets dels treballadors. Bé, però ara... Aparco el grec. Què? Aparco el grec. Aparcant el grec. I vaig tindre l'interès en fer una experiència com a obrer, com a peó del camp, una temporada curta, i després com a obrer una fàbrica metal·lúrgica, allò que diu pura i dura, 12 hores diàries de maquinària heavy, i una treballa en com uns magatzem, bé, doncs una experiència del que era ser treballador. I, evidentment, això no era per mi, això no ho hauria suportat tota la vida, però vaig arribar a entendre coses que em van fer desdogmatitzar la visió de les coses. Bé, primer, te prediquen unes coses, però els que ho prediquen no ho han experimentat i no saben què és. I vas i escoltes el que diuen, per exemple, els obrers alemanys a principi dels anys 60, i no corresponia amb el que a mi m'havien dit els llibres. El llibre ens explica altres lliçons de vida, podríem dir-ho així, apreses al llarg dels anys. En diferents passatges es parla de la vanitat. I concretament ho associa, un mal vinculat sovint a l'ofici d'escriptor. Un rector de parròquia li diu: l'orgull, fill meu, vés alerta amb l'orgull, no et creguis millor que els altres. Aquest perill sempre hi és, sempre ens ronda. El rector de la meva parròquia de València, sí. Ronda aquest perill sempre? Sí, i més en unes persones que en unes altres. L'ofici d'escriptor es presta molt a això, evidentment. Es presta molt, però no únicament l'ofici d'escriptor, sinó moltes altres coses. Jo ahir ho explico de tant en tant, i sempre he tingut de les tentacions que pots tindre en la vida, doncs aquelles que se suposava que la criatura, que en la cerimònia del bateig el padrí, en nom del món de la criatura, renuncia al món, al dimoni i a les seves obres pràctiques. No, però jo ja tenies que renunciar a coses, però una de les coses que m'ha costat sempre més de renunciar és a mi mateix, a la pròpia individualitat. Cosa, per exemple, que els budistes se suposa que ho han de fer. Els budistes se suposa que han d'anul·lar el seu propi valor individual. I la tradició, fins i tot cultural occidental, és el contrari. Els grecs, per exemple, que són els pares de la nostra cultura, i els romans, valoraven l'individu per damunt de tot. Volien ser... Què vol ser? Què vol ser? Què diré jo? Tant turistes com Aquiles, què vol ser? Heroi, vol ser conegut, vol ser famós. O sigui, ser conegut, tindre fama, ser important... Això és una de les tentacions bàsiques de la cultura occidental, els herois. Jo no és que vulgui ser mai heroi, però he tingut aquesta tentació de la vanitat o de l'orgull, i m'ha tocat aguantar-me a mi mateix, que ja és... Això en la Divina Comèdia apareix com el pecat del qual Dante s'acusa ell mateix, de la supèrbia. I és un pecat difícil de controlar, eh? El pecat de la carn el pots controlar més o menys, l'avarícia també, altres dels pecats capitals. El de l'orgull, que és un dels pecats capitals, és més difícil de controlar. Encara que sigui d'una manera, diríem, orgull rebaixat a un nivell així més d'estat per casa. Mantenir-lo una mica a ratlla. Escolti'm, quan Franco va morir, que és quan acaba, aquell llibre vostè tenia 35 anys, i vostè mateix cita Aristòtil, que deia que els 35 són la meitat del camí de la vida. Sí, perquè la idea... La duració ideal de la vida eren 70 anys. De fet, la gent se moria molt més d'hora. La mitjana de vida a Europa Occidental fins al segle XIX era de 40 o 50 anys, i els 70 anys eren molts, i la mitjana eren 35. I així és com comença la Divina Comèdia del Dante, en el mezzo del camí de nostra vida, la meitat del camí de la vida. I arriba ahir, ve la meitat del camí de la vida, i de moment parem ahir.
Sí, de moment, però esclar, vostè té 80, per tant, sí. Benvinguda a aquesta propina, sí. Senyor Mira. Hi haurà més llibre, hi ha més memòria? Perquè, clar, ara hem acabat els 35. Ja m'ho estan dient. Intenció, no. Val. Seguretat, tampoc. Pot ser sí, però probablement no. Altres llibres, sí? Ah, és que tinc altres feines per mi, de fer recopilació, recuperar textos, i jo què sé, moltes feines des de l'ofici d'escriptor, que no és únicament escriure un llibre nou. Però no ho sé. Aquí hi ha una crisi d'adolescència, diguéssim, no? O sí, més, però hi ha més coses. O més d'una, sí, moltes més, però hem d'animar els espectadors a que el comprin i que el llegeixin, sobretot. Sí. No? Amb comprar-lo i prou no n'hi ha prou. No, però, en fi, ja, per mi, si hi ha 50.000 persones que el compren, encara que no el llegeixin, ja, en fi, em pagaran els drets d'autor. No, li deia perquè jo li preguntava com li proven els 80 i com es veu la vida des de l'experiència de 80 anys. Aquí hi ha força crisis personals, en aquest llibre n'hem parlat d'una, n'hi ha més. Les crisis personals són només d'adolescència o vostè ens pot assegurar que fins als 80 n'hi ha? Si un és una persona amb un mínim de consciència i de sentit del transcurs de la seva pròpia vida i de l'experiència que vas vivint, les crisis personals es van repetint. Si no, seria molt avorrida la vida. Anava a dir, i benvingudes siguin? Benvingudes siguin, si les superes. Si t'enganxes a una crisi i et quedes ahí tirat, ja no. Però si les crisis... A mi el que m'agrada és la paraula crisi en el sentit grec. El sentit grec, crisi vol dir el moment en què tu penses, dubtes i caviles, no saps què faràs, si això o allò, i sospeses, i això és una crisi. Per moments de dubte, moment de cavilar, em convé més això o allò, em convé més continuar per aquest camí o fer un altre, donar més valor a tal cosa o a tal altra, o a tal relació o a tal altra. Això, aquestes èpoques en moments de crisi, també jo crec que et van millorant en la vida, perquè vas superant. Al final, si vas superant les crisis, cada crisi et fa guanyar alguna cosa nova. I en el coneixement de tu mateix, i en una certa serenitat. I la serenitat és molt important. Molt important. I fins i tot ara, en això que diem... Sí, sí, tal com hem començat l'entrevista. Crisis del virus, la serenitat és molt important. Serenitat. I partir d'una postura que sempre ha sigut la meva des de fa molts anys, escèptica en el sentit grec, que significa la postura de l'observador. Primer observar i mirar a veure. Ja, per tant, realment és tan important això. Realment el que estan dient, realment el que diu aquell senyor és veritat. I para. Primer, observar, escoltar, comparar, treure les teves conclusions i alterar-te el mínim possible. Joan Francesc, mira, moltíssimes gràcies per venir als matins, gràcies per fer memòria i compartir-la, i gràcies per deixar-nos caminar una mica pels camins que vostè ha recorregut. Uns quants camins, ja no dic que tots, però sí. Per això li dic, gràcies per donar-nos l'oportunitat. Hi ha diversos camins. De passar-hi una mica de costat seu. Fins a propera. Encantadíssim, ho ha passat molt bé. Són 3 minuts els que falten per les 9 del matí. Amb tota la serenitat de la qual som capaços, mirarem d'explicar com estan les coses a aquesta hora. Dèiem que a les 9...